la torreta. La mateixa torreta on havíem compartit tants jocs d'infantesa i on més tard havíem descobert que ens estimàvem, es va convertir en el nostre refugi. Allí ens trobàvem cada dimecres a la tarda, durant tots aquells mesos de 1962, i per unes hores ens oblidàvem que més enllà d'aquelles parets existia el món. Havíem hagut d'esperar 23 anys per estar junts i asseguríem cada segon com si